Història de Xixona al balcó, capítol 15. La Santa Faç i Xixona. Quan Jesús pujava al Calvari amb la creu al muscle, Verònica li va netejar la cara ensangrentada amb una tela en la que va quedar impresa el rostre de Crist. La tela va passar de Jerusalem a Roma i allí es trobava en l'any 1484. Pere Mena, cura de Sant Joan, va acompanyar a un cardenal des d'Alacant fins a Roma, i aquest cardenal, en agraïment, li va regalar la faç divina. Quan va tornar a Sant Joan, Pere Mena no va fer molt de cas a este tesor que tenia i va deixar la faç divina dins d'un baúl. El que passa és que cada vegada que obria el baúl se la trobava a la part de dalt i desplegada. Això va fer que decidira col·locar-la a devoció pública. En l'any 1489, una gran sequia atacava el que és Alacant i es va pensar que la millor solució és fer una peregrinació des de Sant Joan a Alacant. El que va passar és que quan van arribar al barranc de Lloixa es van donar compte que de la faç plorava una llàgrima i en aquell lloc es va decidir construir el monestir de la Santa Faç, que va ser inaugurat en 1516. Els xixonencs des de sempre han sentit una gran devoció i cada any s'alcen de bon matí per peregrinar al monestir. Hi ha que destacar que, per exemple, en el retaule de Santa Bàrbara està la imatge de la Santa Faç i este retaule està datat entre 1590 i 1610. A més, van ser 3 monges del monestir de la Santa Faç qui, juntament amb Jerònima Picó, van fundar en l'any 1607 el Real Convent de Santa Anna. Com avui és Sant Jordi i el dia del llibre, pues no queda millor despedida, millor acomiadament que llegint un poquet d'este llibre Gijona, Gentes i Paisajes d'Antonio Coloma. Ja sabeu, jo em quede a casa. Si vols saber més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona.